per la teva seguretat i per la seguretat de tothom, posa't la mascareta. No siguis notici. I posa't la mascareta. Si no quieres usar este servicio, ponte la mascarilla. Més val prevenir que curar. Posa't la mascareta. Si volen tornar a celebrar un Fira com toca, posa-te-la. No temptis la sort. Per responsabilitat, posa't la mascareta. Compra segur. Vine al mercat i utilitza la mascareta. Per l'amor de Déu, posa-vos la mascareta. Aquí, allà, on sigui, no te la llevis. Això no és cap bufanda. Posa-te-la bé, eh? Posa't la mascareta pitant. No aneu amb màscares pel carrer, però sí amb mascaretes per la salut de tothom. Són joves, però són responsables. Posa't la mascareta. També en el treball usa la mascarilla. Ara vinga, calós, no siguis ara i potes morral. Tant a la terra com a la mà, posa't la mascareta. Tengueu l'edat que tengueu, posa't la mascareta. Estimats sollerics i solleriques, teniu seny i posau-vos la mascarilla. Per tu, per jo, per tots. Posa't la mascareta.